Un miler d'alumnes d'Eivissa necessita avui el concert didàctic Olives per somiar. La protagonista d'aquest conte és la fada despistada, que explica durant l'actuació cançons per anar a dormir i per somiar sense malsons. Els infants participen en aquesta activitat ballant i cantant, apropant-se així al món musical. Aquesta proposta ajuda els nens i nines a millorar la memòria auditiva. Aquest programa de la Conselleria de Cultura es traslladarà demà a Formentera. Pues es una hada que cuenta historias. ¿Malvada? Sí. Estrellita, ¿dónde estás? En el cielo o en el mar.